Gràcies, senyora presidenta. Companys de Ciutadans, la veritat és que n'hi ha propostes de resolució que anem a acceptar-los, que anem a donar-los suport incondicionalment. També vull començar parlant d'igualtat, com ha fet vostè. I és en el tema de la prevenció que demanen una de les seues propostes de resolució i que els donarem suport. Prevenció, vostè ha dit de violència de gènere, a mi m'agrada més dir violència masclista, i fer, a més, molt d'èmfasi en la prevenció, perquè ha de ser precisament des dels serveis socials des d'on anem, des d'on s'ha de començar a treballar, que és l'òrgan més propet a la ciutadania. Està fent un cribat inicial i universal des de sanitat, que pense que és necessari, però després també recolzem i recolzarem aquesta prevenció en educació. Per això s'ha fet el coordinador de les unitats d'igualtat en els centres educatius, que pensem que són necessàries. S'han de fomentar les relacions saludables i en igualtat, i en això estem absolutament d'acord. Incentius fiscals, no només per a les famílies nombroses, també per a les famílies monoparentals, també per a la diversitat familiar que existeix avui en dia. Totes les famílies amb necessitats econòmiques han d'estar equiparades econòmicament amb els models d'IRPF i qualsevol tipus de família que es vegi recolzada i que es vegi en igualtat. Respecte a una petició que fa amb vostè respecte a la violència domèstica, no ens agrada violència domèstica. La violència que pateixen i que patim moltes dones no és domèstica, és violència masclista. Respecte al col·lectiu LGTBI, les peticions i les propostes que fan respecte a aquest col·lectiu. Tenen el nostre suport en incorporar línies d'estratègia valenciana respecte a la integració i promoció i el recolzament a la diversitat, efectivament. Per això cal posar-se a treballar ja en un projecte de llei de transsexualitat per a defensar aquests drets, per a defensar aquestes persones i estar al seu costat. Que el col·lectiu trans vegi que en la llei del CERVEF siguin recolzats, perquè és un col·lectiu que és el més vulnerable, és on més tenen problemes, el col·lectiu que més té problemes a l'hora de trobar feina. Després hi ha una proposta de resolució seua que parla de redescobrir la diversitat de gènere. Sí, té el nostre suport, té el nostre recolzament, encara que el de redescobrir és com a tornar-se a descobrir, si ja s'han descobert com a distints, tornar-se a redescobrir és com a tornar endavant, però sí, tenen el nostre suport també. Després, en quant a la política de la infància i convivència familiar, és necessari també que estigui avalat pel municipi. Per això vull parlar dels centres d'encontre familiar. Cal fer polítiques municipalistes i de proximitat. En aquests moments n'hi ha gent que d'un poble ha de recórrer 60 quilòmetres per a acudir als punts d'encontre familiar que estan molt lluny. Això cal revertir-ho, cal revisar-ho i cal que els punts d'encontre familiar estiguin fets en una política de proximitat municipalista i augmentar els recursos dels serveis municipals per a que estiguin al seu costat. Respecte a la formació de la policia autonòmica i local, efectivament, estem també amb vostès i tenen el nostre suport, sobretot que estiguin formats per als delictes d'odi, per a igualtat del tracte i la promoció de la diversitat. És per això que des de l'IVASPE ja estan fent-se cursos per a tractar a la gent en igualtat i tindre una policia pròxima i amiga, en una societat amiga dels valencians i de les valencianes. Respecte a la pobresa, el Pla Valencià d'Inclusió i Cohesió Social està acabant d'elaborar-se i és per això que el que se busca és acabar en aquesta transmissió generacional de la pobresa. No és possible que el 80% de les persones dels xiquets que al nàixer són pobres i acaben la seva vida pobres. En això hem d'acabar i en això també tenen el nostre suport i el nostre recolzament. La línia estratègica ha de ser acabar en aquesta feminització de la pobresa, en la que també tenen el nostre suport. Per això vaig ser jo la que vaig proposar la Mesa per la Igualtat Laboral i Salarial contra la Feminització de la Pobresa, en la que sé
que vaig tindre el seu suport. En relació a les inspeccions de treballador i de treballadors i de treballadores especialment, també van a tindre el nostre suport. De fet, en aquest moment, les inspeccions a cambreres de pis i hotel han augmentat les inspeccions i han augmentat també les sancions. En el tema de dependència, efectivament, ha augmentat enguany en el 2016 el pressupost destinat a les prestacions de dependència un 45%. És horrible en la situació que ens hem trobat, la situació de la dependència. Vostè ho sap i vostè també ho ha dit. Ens hem situat en 266.587.834 euros. Des del 30 de juliol del 2015, 17.379 persones més s'han beneficiat d'un servei o d'una prestació econòmica o de dependència. S'ha passat d'una llista d'espera de 45.978 persones a juliol del 2015 a 34.212 persones a l'agost del 2016. L'objectiu és arribar a 30.000 en el pròxim mes de desembre. Vostè ho ha dit, és molt difícil, però el que sí que és cert és que no hi ha gent que avui visca pitjor i, en realitat, moltíssimes persones més viuen millor. I després, per acabar, vull acabar en el tema de la residència de Carlet, perquè tinc especial interès en ell. Vostè demana en una proposta de resolució cobrir la ràtio. Efectivament, la ràtio està coberta, però el problema no és cobrir la ràtio. El problema és que la ràtio per a aquesta residència és insuficient. És una residència en una estructura que la ràtio legal no és la correcta. Són quatre blocs i l'estructura d'aquesta residència, ho sé jo perquè sóc l'alcaldessa d'aquest poble i he anat a visitar-la en nombroses ocasions, necessita modificar aquesta ràtio. I el que volem és que el model de residències no sigui aquest model de macroresidència que tenim en aquests moments en Carlet, sinó que sigui un model amable, un model on se pugui tractar a la gent en proximitat i que la gent es senta com a casa i els treballadors també se senten com a casa i que tracten a les persones que estan allí com a les persones que són part de la seva família. I el trasllat d'aquesta persona afectada ha sigut voluntat de la seva família que ho ha demanat. Li puc assegurar que he visitat moltes vegades aquesta residència i el que reflecteix aquesta fotografia no és el que se veu en aquesta residència de cap manera. Li puc assegurar que des d'ací dona un vot de confiança i tot el meu suport a les persones que allí treballen. Li puc assegurar que allí hi ha molta professionalitat, molt d'amor per al seu treball i la veritat és que s'està treballant i s'ha treballat i s'ha fet el màxim possible per donar el suport màxim a aquesta família, a aquesta vulneració de la intimitat que ha hagut en aquesta fotografia i aquest lamentable espectacle que vam viure durant uns dies i que esperem que no torni a passar. Moltes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies per el recolzament als treballadors de la residència, pel recolzament al director que ha presentat ell voluntàriament la seva dimissió i dir-los que el tema de la ràtio, el que s'està treballant també és per baixar-lo. Precisament des del mes d'abril ja se va prendre la determinació de no acceptar més ingressos. Per tant, des del mes d'abril ha baixat en 45 persones les persones que estan en aquest moment ingressades allí. És un problema difícil de solventar, el que hi ha en la residència de Carlet. És un problema que ve arrossegant-se si tiren mà de la hemeroteca. Són reivindicacions històriques les que venen. De fet, els titulars de les reivindicacions laborals moltes vegades es confonen les que venen arrossegant-se des de l'any 2015 en el que han eixit en aquests dies, però sí, efectivament, me consta que des del Consell s'està treballant i molt per solucionar aquest problema i de veritat agraïsc molt les mostres de suport tant als treballadors com a la direcció com al problema que s'està patint en la residència de Carlet. De veritat, moltes gràcies i agraïsc el seu suport.